Per fer els ametllats necessitem farina d'ametlla, un sobre de vainilla, canyella en pols, ous, llevat per dolços i ametlles crues pelades per decorar. Barregem la farina d'ametlla amb el sucre. Afegim el llevat passat pel colador, el sobre de vainilla i la canyella i barregem tot plegat. Incorporem els 2 ous sencers, ho treballem primer amb una cullera i després amb les mans. Fem boletes de la mateixa mida. A mi me n'han sortit 25. Les rebossem amb sucre llustre i les posem en una safata de forn. Les aixafem una mica i posem una ametlla sobre de cada galeta. Cocció a la part central del forn, preescalfat, dalt i baix, estàtic a 175 graus durant uns 20 minuts. Deixar refredar i desar en una llauna. Queden suaus i gustoses. Espero que us agradin els ametllats, no us oblideu de donar-nos un like, moltes gràcies i fins aviat.